record que jo tinc de canòlic és de 80 anys enrere, quasi bé, que tothom hi pujava a peu, perquè llavors no hi havia carretera. Jo havia pujat al meu marit descalça, però no perquè pugessis descalça, que no, allà dalt tenies que ser més devot que els quins podeu fer de la seva llarga. No? Jo, em sembla que sí, allà pujaves totes les famílies i tot era tota una família, en aquest temps era diferent ara. Però jo sempre he tingut molta fe, molta de Déu, ens ha ajudat molt, inclús vegades amb malalties. No sé si ha sigut l'obra de la Mare de Déu o què havia de ser, però jo estic molt contenta de ser d'aquesta parròquia i ser una devota de la Mare de Déu de Canònic. I vull que sempre ella ens cuidi, no a mi ni a la família, a tot el poble de Sant Julià, perquè Sant Julià és un poble que és la seva mare, que la Mare de Déu és la seva mare. I jo crec que tant les generacions grans com les infantils, com les que siguin, tots, jo, la meva manera de veure, em sembla que tothom hi té una fe, el màxim que es pot tenir en una cosa. No tots els altres sants no has de deixar de tenir fe, però ella és la nostra mare i jo penso que això dels 800 anys és una festa que t'ha d'agradar molt i t'ha de sortir el màxim de bé que pugui i que tothom sigui molt feliç i que tothom hi pugui anar, si Déu vol. Jo no sé si podré perquè sóc molt gran, però si sóc viva, sí que hi pujarem. Ja des d'ara ja dic que sí, hi pujarem la família.